L'altra pregunta que vam realitzar al ple és en relació a una publicitat que hi ha d'una cirurgia estètica de molt renom a la nostra ciutat, arreu de la ciutat, es pot veure en suports de transport públic o es pot veure en diferents marquesines. Nosaltres vam preguntar si hi ha algun tipus de protocol de gènere pel que feia doncs, aquest tipus de publicitat, que per descomptat ens disgusta. Davant d'aquesta problemàtica doncs, poden agafar dues posicions, a priori dues posicions conegudes. Una que hem hagut de sentir, la vam sentir també al ple, que hem hagut de sentir doncs, després, que és amb un caire jocós, no? De semibroma, en què se'ns acusa doncs, de voler intervenir en els continguts morals de la publicitat o fins i tot acusant-nos de puritans, etc. Res més lluny de la realitat. Per descomptat, a nosaltres no ens violenta el cos d'una dona, ni nu ni seminu, però pensem que té més responsabilitat política i social agafar-s'ho des de la perspectiva del que és un sistema de creences que té unes arrels molt profundes i que es visibilitza en trastorns mentals, socials, que afecten el desenvolupament de les nenes i dones de la nostra societat. No és una qüestió que nosaltres que diguem nosaltres, és un problema social que està, diguéssim, malauradament molt extès. Estem parlant de que un 11% dels adolescents, de les adolescents, tenen un risc potencial d'anorèxia i de bulímia. Estem parlant que a Catalunya existeixen 28.000 persones, 28.000, en la seva majoria nenes i noies, amb trastorns alimentaris, l'anorèxia, la bulímia o ramificacions de les dues, i que per tant doncs, estem parlant d'un problema social greu. En aquest sentit, la taula de prevenció de trastorns de la conducta alimentària, l'Agència de Consum de la Generalitat, aconsellen en el seu decàleg de bones pràctiques per fomentar l'autoestima i la imatge corporal, que són coses imprescindibles per desenvolupar-se com a persona, que en els mitjans i la publicitat es deixi de bombardejar sistemàticament a les dones amb missatges de perfecció corporal. I proposen, que és el que nosaltres proposem i entenem que les administracions públiques han d'estar al servei de la salut, promoure la diversitat, imatges corporals realistes i que no generin frustració sistemàtica i, evidentment, per potenciar l'autoestima de les dones més enllà de la seva aparença. Estem parlant que el 60% de nenes, nenes menors de 18 anys admeten haver realitzat una dieta restrictiva o molt restrictiva en algun moment de la seva curta vida per baixar de pes. Per tant, estem parlant d'una afectació que com diem, doncs és molt transversal. En la nostra ciutat és especialment problemàtic. Un de cada quatre habitants són menors d'edat. Per tant, tenim un risc potencial en aquest sentit. Com comentàvem, aquests organismes, diguéssim, reconeguts, parlen de saturació de missatges dirigits a les dones en què diuen com han de ser i com no han de ser els cossos de les dones. Nosaltres entenem que perseguir una perfecció impossible és molt lucratiu, evidentment, en la mesura doncs, que és impossible. I per això entenem que també serà difícil contrarrestar aquest sistema de creences i manaments estètics, que és el que nosaltres anomenem pressió estètica i que és la punta de l'iceberg, una punta constant, asfixiant i incapacitadora d'un sistema de valors sexistes. Aquest sistema de valors sexistes converteix el cos de la dona en un objecte, tant per vendre, com per posseir, com per guanyar, com per aconseguir. El cos de la dona sempre ha estat i segueix sent un camp de batalla. És per això que nosaltres entenem que l'administració local, que l'Ajuntament ha de fer aquesta contrarrestació absolutament beligerant als missatges normatius que poden potenciar que les nenes i les noies persegueixin objectius estètics impossibles i per tant generin frustració, odi cap al seu cos i al capdavall cap a la seva persona.